Ai, doncs xica, saps què m'han contat? Que diuen que l'arròs ara ja no es birba com lo birbàvem nosaltres abans, que ara tot ho fan més modern. Buai, ja m'aboca lo carro. Això de la moderno no porta que banda. Doncs no saps lo millor. Lo meu home ha comprat una maquinota que fa la feina de 50 homes alhora. Mare, veigues tu quin arròs mos sortirà. Sort que tenim Segadors del Delta, l'arròs autèntic, l'arròs de la nostra tradició. L'autèntic arròs del Delta de l'Ebre. Quanta raó tens, veritat verdadera. Segadors del Delta és lo millor arròs. Lo nostre arròs.